Això és l'Alguer. Jo havia tingut ocasió de venir-hi privadament fa uns anys enrere, ara hi he retornat, més des d'un punt de vista, diguem-ne, de feina, i de fet hi he vingut a donar un missatge. No? Tot això forma part, diguem-ne, de l'àmbit de la catalanitat en sentit ampli. L'Alguer és la part més oriental, més cap a l'est, de tot el gran àmbit cultural comú. Aquí s'hi parla el català, s'hi parla l'alguerès, que en definitiva és el català, i els lligams aquests culturals i lingüístics venen de fa molts i molts anys, de fet de fa molts segles, de fa més de 600 anys. Tot això s'ha mantingut viu, algunes vegades somortament, altres vegades doncs, ha florit més, i ara, a més de tot el lligam, diguem-ne, cultural i lingüístic, hi he vingut a reforçar sobretot la idea del futur compartit també en el terreny econòmic, turístic, comercial, empresarial, etc. Jo sóc d'aquells que penso que tot aquest àmbit cultural comú de la catalanitat en sentit ampli té una oportunitat de situar-se al món, en aquest món global, i de construir aquesta Catalunya global, que vol dir no la Catalunya estrictament geogràfica que coneixem, sinó tota aquella catalanitat compartida amb altres territoris. De fet, podem dir, gràcies a l'Alguer, que el català doncs, és parlat a 4 estats diferents, a l'estat espanyol, a l'Andorra, a França, per la Catalunya Nord, i també a l'Alguer, i per tant a Itàlia. Tot això, doncs, si aconseguim donar-li un sentit de promoció econòmica, de situar-nos al món, de situar-nos com a eix central de la Mediterrània, doncs bé, tot això doncs, pot tenir una empenta de cara al futur, i he vingut precisament a reforçar aquest missatge, no? Que sumant esforços, cada un respectant-se tal com és, amb les seves particularitats pròpies, però sumant esforços dintre d'aquest àmbit de la catalanitat compartida, doncs podem ajudar a que també econòmicament, també comercialment, també turísticament, també geogràficament, el que representa la catalanitat es pugui situar amb més força, amb més empenta i, per què no dir-ho, amb més eficàcia arreu del món.